Bé, és mes de setembre i justament avui comença l'inici a la tornada a l'escola i avui en parlem amb la Judit Pla, ella és consultora de maternitat, perquè la tornada a l'escola, tant per infants com pels pares, pot suposar un estrès. Molt bon dia, Judit. Bon dia, Laia. Com estàs? Molt bé, molt contenta d'estar aquí, com Gràcies per haver vingut un cop més aquí al Teatre. Gràcies a vosaltres. Bé, la veritat és que la tornada a l'escola pot semblar molt divertida, però a vegades, tant pels infants com pels pares i mares, ocasiona una mica d'estrès, no? I inclús ansietat, veritat? Totalment, totalment. Molt estrès i molta ansietat. És un problema que tenim com a societat. Ens hem d'aturar una mica i reflexionar-hi. I això a què és degut? És a dir, per què una tornada a la rutina a vegades pot suposar estrès quan, en principi, hem vingut d'una etapa de tranquil·litat que són les vacances i que, en principi, s'ha tingut temps per planejar la tornada a la rutina? Doncs per diversos factors. Un factor és que els pares treballem moltes hores i els nens tenen un horari que s'adequa al nostre horari laboral. Per tant, estan moltes hores a l'escola també. I sovint els pares, sense adonar-nos-en, amb la millor de les intencions, fem un abús dels extraescolars. A vegades també per problemes de conciliació amb la vida familiar i la vida professional o la vida laboral, els nens tenen un horari quasi com un executiu, com un professional. Estan 7 o 8 hores a l'escola i després estan fins les 8 de la nit fent extraescolars. I, evidentment, això genera estrès per ells, després hi ha problemes de conducta, de disgustos, de rebequeries, que també afecten el benestar de la família, com no pot ser d'altra manera. Clar, i tant més les hores que han de dedicar a fer les tasques escolars, deures, preparació d'un examen, i a vegades els extraescolars es mengen tot aquest temps que un infant pot necessitar per preparar tot el material que et diuen després de classe heu de fer a casa. Absolutament. En aquest tema, l'art de maternar tinc un criteri claríssim i a més hi ha estudis que demostren que més deures a casa no afavoreix l'aprenentatge, ans al contrari, arriben a desmotivar. Per això ara les pedagogies més avançades pràcticament no posen deures a casa, perquè els nens estan moltes hores a l'escola i el tema acadèmic, en la meva opinió, s'hauria de resoldre en aquelles hores. I després tenir temps per ells, per la família, per les seves activitats. També la tornada a l'escola pot suposar també una pressió tant per part familiar com per part dels nens i nenes del resultat acadèmic i el rendiment. També suposa això una pressió extra que fa que pugui sorgir ansietat. I tant, els nens se senten, entre tots hem creat un ambient competitiu, en el que el missatge que els donem és tu has de ser millor que el company i no tant un missatge col·laboratiu. I això és un problema. I el fet que els hi posin una nota en cada una de les assignatures, clar, ells se senten avaluats. I pot comportar també problemes d'autoestima. Aquell nen, per exemple, que té dificultat amb una assignatura concreta, les matemàtiques, el que sigui, pot sentir-se inferior a la resta. També és cert que cada vegada més hi ha currículums adaptats, es tenen en compte les circumstàncies de cada un dels infants. Però aquesta uniformització és un problema, que tots hagin de fer el mateix, tots treure els mateixos resultats, perquè justament la riquesa és la diversitat. Tots som diferents. Clar, i tant. A vegades inclús és el propi infant que se genera aquesta pressió per por de què sentiran els meus pares un altre cop tornem, perquè potser no se li dona bé algunes assignatures o potser perquè no se sent bé. En aquell cas, els pares com creus que han d'actuar davant de si detecten que el seu fill o filla està tinguent símptomes d'ansietat o de nervis per tornar a l'escola? Clar, si tenen ansietat i nervis, el que caldria fer és parlar amb els nens. Parlar, explicar-los, preguntar-los què els hi passa, parlar de les seves emocions, com se senten, formular-los una pregunta. Pot ser que estiguis angoixat, no afirmem el que el nen sent, sinó preguntem-li, pot ser que estiguis angoixat perquè tornes a l'escola i tens més dificultats amb aquesta assignatura o perquè l'any passat ho vas passar malament. Aleshores, per ajudar-los, coordinem-nos amb l'escola. Hem d'entendre que els nens tenen com dues famílies, la família de casa i la família de l'escola. Tota coordinació, tota reunió que tinguem, no hi ha d'haver un problema,
perquè ens reunim amb la mestra, sinó quanta més anem a la una, la família i l'escola, millor serà pels nens, i sobretot si hi ha un tema d'ansietat i d'angoixa. Clar. També com poden detectar els pares i mares que alguna no està anant bé a l'inici del curs? Els pares i mares coneixem els nostres fills i només amb una mirada veiem si estan tristos, si estan cansats. Una altra cosa és que tinguem la calma per poder-ho reconèixer i per poder-hi donar un espai. Aleshores, és important que tinguem present que maternar no consisteix en gestionar els horaris dels nostres fills, sinó que també hem de tenir l'espai emocional, un espai al nostre cor perquè hi hagi els nostres fills, per ajupir-nos, que ja ho hem dit alguna vegada, no? Hem de ser els adults que metafòricament ens hem d'ajupir per entrar al seu món i que ells ens expliquin el que els hi preocupa, el que passa a l'escola. Si establim bons ponts de comunicació podrem arribar a entendre què els hi passa i ajudar-los, evidentment, buscar ajuda. I tant. També hi ha el debat de quan arriba el moment de si s'ha de fer alguns extraescolars, tenir sempre la versió del fill o filla amb els pares, no? És a dir, que el fill o filla vulgui fer certes activitats i realment poder-los ajudar a fer allò que els agrada per passar una bona estona. I tant, tenir molt en compte, com dius, Laia, l'opinió dels nens i tenir en compte que l'opinió és canviant. Potser aquest any volen fer futbol i al segon trimestre se n'adonen que el futbol no és el seu. Respectem-ho, no perquè has començat futbol, has d'acabar futbol, respectem-ho, perquè justament maternar consisteix en ajudar-los a desenvolupar els seus talents, les seves habilitats i els seus punts dèbils també. Aleshores, si tenim un nen molt mental que ens demana fer escacs, doncs perfecte, però també intentarem que faci alguna activitat esportiva que li encaixi. Hem de tenir en compte el que ells desitgen, perquè si no aniran a un extraescolar com si anessin a l'escola, que és una obligació. Això m'ha semblat molt interessant perquè és com l'acompanyament del seu creixement, també en les seves activitats que vulguin fer. L'acompanyament respectuós i entenent el món dels infants, entenent que quan van demanar fer futbol tenien 6 anys i ara potser ja té 6 anys i mig i la seva amiga o el seu amic. Hem d'anar entenent que les coses que per ells són importants a nosaltres ens poden semblar insignificants, però per un nen o una nena petita són molt importants i han de ser ells, perquè en el fons és la seva vida, han de ser ells que vagin prenent les decisions. Home, si estem canviant cada setmana l'extraescolar, doncs necessitarà un guiatge de poder-se quedar en una activitat, no? Però dins d'una certa lògica nosaltres hem de ser els que els acompanyem totalment. Donar-los l'oportunitat de tenir una mica de llibertat, a poder escollir activitats que els hi facin desconnectar i separar del que és la vida escolar amb el lleure, l'oci, i inclús que puguin aprendre també dins d'aquestes activitats que facin. Exacte, totalment, que ells ho escollin i sobretot, i ja ho hem dit alguna vegada però no ens cansarem de repetir-ho, no fer que faci bàsquet perquè jo volia jugar a bàsquet. Això és importantíssim. Nosaltres hem de tenir, com a mares i pares, les nostres coses, el nostre treball personal ben fet i per tant poder diferenciar entre la nostra infantesa i la dels nostres fills. I donar espai al joc. El joc és importantíssim. Han de tenir dins de la seva agenda setmanal, han de tenir moments per jugar. Jugar, jugar i jugar. Perquè el joc és el llenguatge dels infants. Si volem que un nen ens obeeixi, hem de jugar amb ell. Si estem fent mitja hora un puzzle, si entrem en el món infantil, després seran els nens els que ens voldran ajudar per a la taula. No caldrà que els hi demanem. Clar, i tant. Això a vegades a consulta, quan et venen pares i mares, que just estan començant a portar els nens a l'escola i comencen a detectar aquelles coses que dius, ostres, ho estic fent bé, no ho estic fent bé, l'estic acompanyant correctament a l'inici del curs. Què passa en aquestes consultes? I tant, doncs el que passa és que el sistema és complicat perquè són nens molt petits i els pares han d'anar a treballar, els pares i les mares, i això ja genera un sentiment de culpa i de tristesa. Aleshores s'ha d'acompanyar i ja no cal dir aleshores amb els extraescoles. Quan estem parlant de nens molt petits, el principal problema és l'ansietat per separació, tant en la mare i el pare com en l'infant. Poder que els pares puguin comprendre també que de moment el món que hem creat entre tots és així, les mares anem a treballar i per tant els infants es queden a la llar d'infants. No és el millor pels infants, no és el millor,
Però de moment és aquesta la situació que hem creat. Seria adequat que nosaltres poguéssim tenir baixes per maternitat i se'ns preservés el lloc de treball amb sou i poguéssim poder desenvolupar una tasca tan important com és maternar els nostres fills. Clar, sobretot quan tenen edat molt petita, no? I tant. Ells també encara no acaben d'entendre què és estar en un lloc, que hi ha altres criatures, no? I estan en un entorn doncs, que poden jugar, no? Realment, i poden desenvolupar, doncs, bueno, estan en contacte aprenentatge, en veritat. Sí, i també les llars d'infants fan una bona tasca. També podríem les mares estar acompanyades d'altres mares i de professionals. També crec que seria un bon model. Però hauríem d'estar més protegides, és a dir, no haver d'anar tan ràpidament al món professional, no? Perquè això genera molta culpa, molta ansietat, i aquest és el principal problema si estem parlant de 0-3 anys. Clar, i tant. Igualment, també quan inicien cap al pas de l'escola, a vegades també és un canvi per ells, no? De la llar d'infants, entrar a l'escola i veure un canvi, gent nova, etc. És un canvi. I mira, un petit tip per poder ajudar els pares en aquest canvi, l'anticipació. Tot allò que els hi puguem explicar. Per exemple, si ens hem reunit amb la mestra o amb el professor, doncs mira, la teva professora, que es diu Clara, aquest any treballareu, tot el que puguem fer per ajuntar aquests dos mons els ajuda a sentir-se segurs i protegits. I també, per exemple, el menú, demà dinareu això, a l'escola, si és que es queden a dinar, us vindrà a buscar el tiet, el pare, la mare, l'àvia, qui sigui, tot el que sigui anticiipar-nos, els rebaixa el nivell d'ansietat. Doncs bé, Judit, gràcies per haver vingut al Teatre Tot, ens hem quedat sense temps, però gràcies per acabar amb aquest tip, que esperem que a molts mares i pares els hi puguin ajudar per iniciar el nou curs als més menuts. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, Judit, ens veiem a la pròxima. Fins aviat.